Molècules. Enllaç covalent. Resum. L'enllaç covalent es caracteritza per la compartició dels electrons d'enllaç. En funció si l'enllaç es tracta d'un enllaç format entre àtoms iguals, és a dir, electronegativitats iguals, o àtoms diferents, és a dir, electronegativitats diferents, tindrem un enllaç covalent apolar o un enllaç covalent polar. Per tant, tindrem o combinarem àtoms amb electronegativitat semblant o pareguda i sempre alta, ja que estem parlant dels no metals. Sempre ho faran, es combinaran aquests àtoms per a obtindre la configuració electrònica del gas noble. Aquesta atracció és deguda a la força entre els nuclis dels àtoms i el núvol dels electrons compartits. També es poden unir àtoms semblants. D'aquesta unió sorgeixen substàncies moleculars, com per exemple l'aigua. La força d'atracció d'aquests enllaços no és tan alta com la dels enllaços iònics i la dels covalents que formen cristalls, per tant tindran punts de fusió i ebullició baixos. A temperatura ambient, la majoria de molècules són sòlides, líquides i sobretot gasoses. Que siga sòlida, líquida o gas dependrà de la força que hi ha entre molècula i molècula. No conduiran el corrent elèctric, ja que no tenen electrons lliures. Les molècules o els compostos formats seran tous i elàstics i són solubles en dissolvents de polaritat semblant.